Aquesta és la història. Un jutge, un acusat, dos falsos testimonis, un error judicial de l'any 1910. No és així, acusadora? Prescrit, tot prescrit, és una història vella i folla. I què va passar amb l'infant, acusadora? Va viure un any. I què va passar amb vos? Vaig fer-me prostituta. Per què? El veredicte del tribunal em va fer decidir. Naturalment. I ara voleu justícia, que la sacanàcien. Ara me la puc permetre. 1.000 milions per Guillem si algú mata el Fred Hill. Freddy! Bruixeta encisadora, que tu no pots pas demanar això. Si la vida va seguir el seu curs fa temps. Sí, la vida va seguir el seu curs, però jo no he pogut oblidar res, Hill. Ni el bosc ni el graner de Petersen, ni el bosc de Conradsville, ni la cova de la viuda Vol, ni la teva traïció. Ens han fet grans tots dos. Tu degradat, jo retallada pels bisturins dels cirurgians. Ara vull passar comptes. Tu vas escollir la teva vida i em vas empènyer la meva. Fa un moment volies aturar el temps dins el bosc de la nostra joventut tan fugaç. Ara l'he aturat jo i vull justícia. Justícia a canvi de 1.000 milions. Senyora Sacanàcia, encara som a Europa. Encara no som pagans. En nom de la ciutat de Guillem, refuso la vostra proposició. En nom de la humanitat, preferim restar pobres que bruts de sang. Esperaré.